Xbox. Doncs no t'aixecaràs de taula fins que no t'acabis el peix, eh? Sí, home, i tu per què no em menges de peix? Que no menjo peix? I què et penses que és això, eh? Papa, on és la mama? Bé, la mama és a... a jugar! La vostra mare treballa de grum en un hotel. No, espera! La mama se n'ha anat a casa! Però per què? Ha fugit amb el Joe? Espera, qui és el Joe? Ningú. Algú em demana? No. Si veieu la vostra mare, digueu-li que sóc aquí fora. D'acord, i si tu veus un tal Joe, avisa'm que li inflaré els morros, eh? D'això... d'acord. Han cremat la teva dona dins d'un forn. Ah! Han cremat la teva dona dins d'un microones amb antenes. No, és un televisor. La mama se n'ha anat perquè en realitat... Som personatges d'un programa de televisió i com que volia més diners de cara a la pròxima temporada, el productor l'ha acomiadat. Sí! Correcte! Vivim a una sèrie de televisió. Així és, A la tele passen aquestes coses. Però no us preocupeu. Avui comença a treballar la vostra nova mare. I no hi notareu la diferència, eh? Endavant! Família, a taula. Molt bé!